Aquest dissabte, Sabadell ha inaugurat el seu pessebre gegant que lluirà durant tot el Nadal a la plaça Sant Roc. Centenars de persones es van aplegar a les portes de l'Ajuntament per seguir l'acte d'inauguració amb gran expectació que va conduir l'alcaldessa de la ciutat, Marta Ferrés, acompanyada del president de l'agrupació de pessebristes de Sabadell, Francesc Bartolomé. El pessebre d'enguany ofereix el naixement del nen Jesús amb una visió de 360 graus als espectadors i amb figures de grans dimensions. Bartolomé va voler agrair l'esforç dels membres de l'agrupació que enguany han treballat contra rellotge i sota condicions climatològiques adverses per poder tenir llest a temps al diorama. La màgia del Nadal va encomanar a tots els espectadors i assistents que han rebut amb estima i il·lusió el pessebre. Muy bien, es lo mejor que ha hecho el Ayuntamiento por Sabadell. Es muy bonito, todo esto no lo habíamos visto nunca. Muy bien todo. Me parece muy bien que todo lo haga, hay que pasarlo bien, la fiesta es lo que hay y dentro de una pandemia que lo pasamos mal, pero celebrar lo que podemos. Me parece muy bien lo que ha hecho. La nominación, el ayuntamiento, es lo que tenemos. Me parece muy bien. Que lo mejor que ha hecho el ayuntamiento ha sido poner el pesebre aquí en Navidad. Es una iniciativa muy buena por parte del ayuntamiento. Fantástico, fantástico. Como siempre, un equipo formidable que han trabajado aquí horas y horas y han hecho una... Una meravella. Maca. No es pot millorar ja, eh? Bueno, no, jo les hi trobo totes de maques. El conjunt de manejament està molt ben dissenyat i està molt ben... Està molt ben lograt i molt natural. En proporcions i els detalls i tot, molt bé. I moltes hores de feina, eh? Sí. Nunca lo he visto tan grande. Otros años no sé si ha estado, pero yo lo he visto interesante. Es muy chulo. La verdad, cómo lo han montado y todo, me parece, está bien. Yo en la que está como un poquillo... Es como fuego, así que hay como medio alumbrado. En general, porque las figuras están bien hechas. A mí me ha agradat molt. És molt xulo i és molt bonic. Sí, a mi m'ha agradat molt. Jo no he vist el nen Jesús, però ara lo aniria bé a veure i crec que és molt xulo. Jo m'he fixat en alguns detallets, en alguns ratolins, alguns ocellets, molt monos. A mi m'ha agradat molt, és molt guai i és divertit i les figures són molt xules. A mi m'ha agradat molt perquè hi ha moltes figures, molts animals, bueno, m'ha agradat molt. A mi també m'ha agradat molt, hi ha moltes figures i són molt xules. M'ha agradat una cosa, que hi havia com uns conills així, molt camuflats i m'ha agradat. A mi el pessebre gran.